Hola, ¿qué tal? Bueno, ya estem aquí, enfilant l'últim tram de la rutilla. I ara fa un hora i quart quan està la ruta dels volcans. I fot una solana bastant gran, m'havien dit no sortís gaire d'hora, i així fet. Sortís a les 5 i mitja, però si sembla espero mitja horeta més, perquè aquí pega sol. I em sembla que més endavant pagaran més. Bueno, això és el paisatge que es veu des d'aquí. Aquest soc jo. I a veure aquella cua, no tinc ni idea. Espero que hi hagi bones vistes, perquè és la idea del vídeo. I bueno, la veritat és que a aquesta hora ja no m'he trobat ningú. És xulo, després del moviment d'aquest dia, amb la cursa, ara s'agraeix una miqueta de tranquil·litat. La tirem una miqueta endavant. En principi és per al mar, l'únic que hi ha molta calima, humitat, o no sé si és sorra, humitat, o què és. Però és una pena, perquè normalment es veu la muntanya, ja es veu tot. Però ara no es veu gaire a vista. Bé, la volcànica, com es veu, terra quadrada petita. Que bueno, que retira una mica enrere, però bastant això es pot aguantar. I a veure, mira, allà hi ha uns bastonets que indiquen alguna cosa. Intentem arribar allà. Aquí teòricament s'hauria de veure, crec que el Teide cap a l'esquerra, però amb la humitat que hi ha no es veu res. Perquè tot allò és mar, però no es veu ni l'aigua. Doncs intento arribar, bueno no, per anar al vídeo baix que m'estic ofegant. Però això, això és la ruta dels volcanes. Apa, fins ara. Adéu.